El roure era l'extrem més apartat d'un bosquet que en aquell punt sobresortia una mica seguint el revolt de la carretera. Antigament hi havia hagut més roures com aquell, però els homes que havien construït la carretera els havien tallat ja feia anys. Ara era l'únic de la seva espècie i ben aviat també desapareixeria. Però els corbs l'havien triat perquè als corbs els agradava tot el que era a punt de morir. Els ocells més petits defugien la seva companyia i es miraven aquells intrusos amb recel des de la coberta de fulles perennes. Darrere seu, els boscos s'havien quedat en silenci. Aquells corbs resultaven molt amenaçadors. Estaven totalment quiets, amb les urpes cargolades a les branques i tenien uns becs esmolats com ganivets. Amatents, eren els observadors que esperaven l'inici de la cacera. Semblaven estàtues, tan immòbils, que s'haguessin pogut prendre per protuberàncies del mateix arbre, per formacions tumorals de l'escorça. Era molt estrany veure'n tants de junts, perquè no són ocells gaire sociables. Un parell, sí, però no pas 6, no d'aquella manera, sense que hi hagués menjar a la vista. Passar de pressa, deixar-los enrere ben de pressa, no sense abans llançar-los una última mirada angoixada, perquè veure'ls feia recordar què és sentir-se assetjat, vigilat des de dalt mentre els caçadors segueixen implacablement el teu rastre.